Hola família, què tal? Avui hem sortit al carrer per veure si la gent es sap els refranys en català o en castellà. Som-hi. Vale, perfecte, és una espècie de concurs, vale, on no guanyes res, estàs d'acord? Sí, sense problemes. Hi ha 3 refranys en català i en castellà. I a veure quants adivines. Hi ha primer nivell, segon nivell i tercer nivell. Primer refrany, del nivell 1. Quan guanyo? 0 euros. Perfecte. Hi ha més dies que... Oh, el sé, no me'n recordo. Pans? No. Hi ha més dies que... Setmanes. No, que peixos en el mar, diria que és. Plantes en aquest jardí. Paraules. Canits? Hi ha més dies que llonganisses. Ah, doncs no l'havia sentit a la meva vida. No l'havia sentit No mai. l'havia sentit mai. Primer nivell en castellà. En casa de Herrero. Se come Ferrero. Hay mucho petardero. Hay mucho... Petardero. Vas bastant malament, eh? Bueno, sense problemes. Vale. En casa de Herrero... Absurd, no le mires el cordero o algo així. Cuchillo de palo. Ai, era cuchara, bueno. Era una... Ja, És que jo sóc una mica més agressiva, llavors cuchillo, saps? Cuchara de palo. Ah, Aquest sí. Segon nivell en català. Si vols estar ben servit... És que és molt difícil, pensava que seria més fàcil. Estan ben servit, mama de pit. Podria ser perfectament, eh? Vale, sí, no? Sí, però no és. Ja ho evidentment, sé, però... però- Si vols estar ben servit... Una truita i al llit. Fes-te al llit. Ui! Si vols estar ben servit... T'has de fer al llit. Fes-te tu... Fes-te tu mateix al llit. Ah, correcte! Ho han encertat sense cap pista, tio. Espectacular, molt bé. Un 10. Segon nivell de castellà. A caballo regalado. No le mires el dentado. Hòstia, quin professional, eh? A ver, he fallado al principio. No li mires el dentado. No le mires el dentado. ¡Vamos! No le mires el dentado, aquest sí. Vale. Ai, merda, que aquesta... No le... Espera. Sí? Vale, vas bé? Caballo regalado. No le... No le... Mi... No le mires... El... El... Dentado. No le mires El dentado. el dentado. Molt bé! Ho has encertat, sense absolutament cap pista. Enhorabona, ets una crac, no? Vale, nivell 3, vale? Aquí és on tu jugues tot. Quan guanyo? 0 euros. Vale. Menja bé, caga fort i... Dorm molt. Oh, hòstia. Menja bé, caga fort i... I vomita encara més. No sé. I viu la vida com si no fossis fort. Com si no fossis fort. Sí. Sigues humilde, no? No, és el que vol dir, no? Sí. Sigues humil, treballa Exacte. des de baix. Humilitat, sí. Humilitat. Menja bé, caga fort i... Sí, no, això és el que he dit jo. Ara t'has de dir a continuació. I surt de festa. I surt de festa, molt bé. Menja bé, caga fort i... Viu feliç? No rima amb això, amb fort ni amb res. Segona oportunitat. Comodín de l'oportunitat. Vale, menja bé, caga fort i riu millor. Que tampoc rima. És que... Nivell 3 de castellà, aviam si l'encertes. Quan guanyo? 0 euros. Vale, sense problemes. El tiempo todo lo cura menos... L'amargura. Correcte. Sí? No, que va. El tiempo todo locura menos una gran locura. El tiempo todo lo cura menos... La manicura. Menos la manicura. Ole, molt bé. El tiempo todo lo cura menos... Su ternura. Oh, que bonic. Tant de bo fos així, eh? Bueno, has encertat una de 6. Bueno. Crec que Com t'emportes 0 euros. Vale. Has encertat una. Vale. Si haguessis encertat 3, Has emportat? 0 euros. Vale. Però gràcies igualment, eh? Sense problemes. La falta de ayuda. El tiempo todo lo cura menos la vejez y... Ah, la vejez. Em surt la falta d'ayuda, no sé per què. No. El tiempo todo lo cura menos la vejez y... Antònim de cordura. I la cordura. Antònim de... És que ja ni dient pistes, jo passo, tio. No, jo passo de tu, tio, passo. Passo d'aquí. Com a bonus track, pots inventar-te un refrany en català o en castellà, com vulguis. Dia de pluja, botes de muntanya. Que el faríem servir quan? Quan plou. Clar. I neva, també. Si neva, també. Jo què sé, viu la vida i... què sé, viu la vida i et recompensa... No, és que no rima. Viu la vida i gaudeix-la. Para encontrar una chica con razón, tiene que tener un culo bien molón. Si no ets creativa... Vés-te'n a la fira.
No tinc temps per I pensar-ho. aquí pots guanyar un premi. T'has d'inventar un i pots guanyar un premi. Inventa't un refrany i guanyaràs un premi. Boníssima, l'has guanyat. L'has guanyat. I el premi és fer-te una foto amb el micro de Ràdio Flashback. Bravo! Toma!